Benvinguts a la setzena edició de la Fira UPfeina, la Fira Anual d'Ocupació de la Universitat Pompeu Fabra. Aquesta és una fira de talent, una fira on empreses i institucions accedeixen al talent que sorgeix de la universitat i on vosaltres, estudiants i graduats, se us ofereix una finestra al món laboral, on podeu identificar perspectives de desenvolupament professional a curt i a mitjà termini. Aquest és l'objectiu de la fira, precisament promoure aquesta comunicació entre la universitat i l'entorn laboral, tot facilitant la inserció vostra dels estudiants i alumni i assessorant en aquest procés. En un moment com el que ens trobem, d'un gran repte global i individual, aquesta fira ofereix precisament aquestes oportunitats que són més necessàries que mai. Des del Consell Social, que som l'òrgan de la universitat que representa la societat, hem impulsat any rere any aquesta fira, i és la nostra satisfacció tornar-ho a fer enguany, on la pandèmia ens ha forçat a una innovació a nivell de modalitat i passar-nos a la virtualitat. Sense més, us desitjo tots que sigui d'allò més profitós, tingueu una bona UPfeina.